Bona tarda a tothom. Aquestes alçades del matí hem sentit missatges que poden repetir-se alguns i això és bo perquè significa que la diagnosi és compartida, però també preguem disculpes per si no aportem gaires novetats. Començant també felicitant a l'organització, PINCAT, UNICEF, una jornada esplèndida, per tant m'afegeixo les felicitacions molt sincerament. Jo el que, com ens demanaven en les conclusions, unes claus per avançar en la Convenció dels Drets dels Infants, no se sent? Perdó. La meva breu intervenció la centraré en tres aspectes que des de l'experiència del síndic, que és un observatori, de vegades diem, amb la directora general, en negatiu, a vegades, no sempre, dels drets dels infants, perquè rebem dia a dia alguns aspectes que poden detectar insuficiències de manera molt directa de les polítiques que afecten els infants. Jo voldria començar també, abans de dir, aturar-me una mica en aquests tres àmbits o tres prioritats o tres claus, que tot això, evidentment, sota el paraigües de l'escolta i la participació. Jo crec que estava pensant ara que si algun extraterrestre, el grup de l'Eduardo Mendoza, hagués assistit a aquesta jornada, hagués pensat quina obsessió que tenen aquesta gent amb la participació dels infants. Però tenim l'obsessió, però segurament podríem estar d'acord en que moltes vegades no es garanteix la participació, l'escolta dels infants. En el dia a dia, en l'escola constant, en les que es passen tantes hores, quan se'ls castiga, quan es detecta o es vol analitzar si hi ha hagut un supòsit de bullying, no se'ls escolta moltes vegades. En l'àmbit de la protecció tampoc, en moltes ocasions no són escoltats. I qui volia remarcar o afegir el que ja s'ha dit sobre la participació? La importància de la informació. O sigui, per poder participar, l'infant ha d'estar informat de que pot participar i si participa es tindrà en compte allò que diu i que a més es farà en condicions de seguretat. És a dir, que allò que digui es tindrà en compte però tampoc el perjudicarà. Per això és importantíssima la tasca del professional que tenen els infants. El professional també és un ombudsman, el professional educador social, el professional mestre. És un defensor dels drets dels infants perquè està dia a dia al seu costat i l'ha de donar la informació, encoratjar-lo a participar i escoltar-lo, informar-lo també del resultat de la seva participació. I per això també és molt important protegir el professional, que el professional de l'atenció a la infància, si té aquesta funció tan clau, que tingui una seguretat, que pugui fer la seva tasca en plenes condicions i que, de vegades, la seva precarietat laboral pot també afectar a la seva tasca de defensor dels drets de l'infant. Per tant, l'escolta és absolutament fonamental i no m'hi estenc més per no cansar-vos. Quins són els tres àmbits que jo voldria destacar com a claus per avançar en la Convenció, la garantia dels drets de la Convenció? El primer, em tornareu a perdonar, però no puc deixar de dir referir-me a la pobresa infantil, a les situacions de precarietat econòmica. És a dir, les polítiques públiques han de garantir un dret al nivell adequat de vida i que els infants no pateixin situacions de precarietat que afecten a tots els altres drets. Abans en Jorge Cardona deia pobresa no és malnutrició, evidentment que no. Pobresa afecta a l'educació, el dret a l'educació, afecta el dret a la salut, afecta el dret al lleure, etc. Per tant, en aquest sentit, m'afegeixo el que s'ha dit ja a la taula i el que s'ha dit abans, la necessitat de situar l'infant en el centre de les polítiques públiques i garantir unes polítiques públiques adreçades a combatre la pobresa infantil. També deia el Jorge Cardona, jo felicito UNICEF per l'informe i per la difusió que ha tingut, però que les administracions o els responsables polítics no poden enterar-se a partir d'informes determinats. És que les últimes estadístiques públiques a Catalunya, de l'Institut d'Estadística per Comunitats Autònomes del 2011, com recollia nosaltres també l'informe del 2012, ens mostren com la pobresa infantil, gairebé en el temps de la crisi, la taxa de risc s'ha incrementat en 10 punts.
d'un 17% que ens situava aproximadament en època de bonança, entre cometes, a nivell que ens situava en taxes europees, s'ha incrementat en 10 punts. Per tant, això requereix, no ara, sinó ja fa molts anys, una necessitat de garantir una renda o un mínim d'ingressos a les famílies amb fills en situació de pobresa, com es preveu a l'Estatut, una necessitat de garantir tots els drets que es veuen afectats per situació de pobresa. L'infant pobre ha de poder comprar llibres, ha de poder accedir al lleure, a l'educació complementària, i això no és així sempre. O l'infant pobre que té problemes de salut mental s'ha de poder tenir uns serveis de salut que donin ple servei a les seves necessitats i no que sigui la seva condició de nen pobre no li permeti accedir als mateixos serveis que altres infants. Per tant, en aquest sentit, i ho deia també el Jorge Cardona, el temps per a un infant té uns efectes molt més importants en el seu desenvolupament. Si han passat 4 anys, un infant que tenia 4 anys o 5, quan començava la crisi, doncs ara en té gairebé 8 o 9 anys. Per tant, si no s'erradica les conseqüències de la pobresa, doncs té uns efectes molt i molt intensos en el seu desenvolupament. El segon àmbit al que em volia referir, la segona prioritat o els segons aspectes que voldria destacar, és referint-me a l'àmbit de la protecció dels infants en situació de risc. Hauria de ser una clau per avançar que l'infant en situació de risc, objecte de mesures de protecció, sigui el centre del sistema i tingui sempre la mesura de protecció més adequada a les seves necessitats. L'infant ha de ser el centre del sistema, l'infant objecte de mesura de protecció és objecte d'una mesura que jo dic que és la mesura probablement de les més importants, més greus que pot adoptar una administració pública en relació a un infant. La separació de l'infant del seu entorn familiar pot arribar a succeir. És l'arquitectura institucional, per tant és extraordinàriament complexa aquest sistema de protecció. I en aquest sentit, doncs, se'ns explicava abans per la situació d'altres països europeus i un dels àmbits en què hauríem d'avançar a Catalunya és que l'infant situés, repeteixo, en el centre de la presa de decisions i que, per tant, qualsevol decisió que es prengui en relació a un infant objecte d'una mesura de protecció sigui aquella, que d'acord amb el que deia també en Jorge Cardona, sigui la més adequada al seu interès. I que quan es canvia una mesura de protecció o quan en el marc de la mesura de protecció s'estableixen un règim de visites amb els seus pares o es canvia de centre, sigui aquest interès de l'infant l'únic element que prevalgui per poder prendre aquella mesura. I no altres interessos que de vegades, per raons d'inèrcia o de funcionament, de gestió administrativa o de les entitats que gestionen aquests serveis, poden passar per davant dels interessos de l'infant. Per tant, en aquest sentit, situar l'infant en el centre significa que aquest és sempre l'element primordial. Tres flaixos o 3 elements que jo considero, a partir de l'experiència del síndic ja de molts anys, he treballat moltíssim en l'àmbit de la protecció a la infància, on caldria avançar per garantir que l'infant tingués aquell recurs més adequat i la protecció més adequada. En primer lloc, millorar el procediment pot acabar suposant de vegades una excessiva compartimentalització de decisions, tots sabem, i en unes jornades que celebràvem fa poc organitzades per l'associació que agrupa els EAIAs a Catalunya, doncs es posava de manifest un acord que hi ha una excessiva divisió de funcions, ens locals, EAIAs, DGAIA, i que hi ha una excessiva divisió de competències de funcions. I de vegades això provoca que l'infant, cada òrgan administratiu que exerceix les seves competències i els que coneixeu l'administració i els que sabeu que una de les principals dificultats de l'administració és actuar coordinadament i fora de l'àmbit de les seves responsabilitats, això de vegades suposa un maltractament institucional cap a l'infant. Per tant, en aquest sentit, seria necessari avançar
i crec que seria imprescindible que tots els infants tutelats estiguessin sota una mateixa responsabilitat jurídico-político-administrativa. És a dir, que tots els infants depenguessin de manera plena per garantir aquesta mirada. Abans l'Ombudsman de Noruega ens deia que de vegades és difícil, amb tants departaments que afecten a la infància, salut, ensenyament, benestar, i un ministeri d'infància, de vegades és difícil una visió global. Doncs imaginem-nos en un àmbit on com estem en aquest, diguem, no hi ha un ministeri o un departament dedicat als drets dels infants específicament. En segon lloc, dintre d'aquests 3 elements claus dintre de la protecció, avançar en un tema que també s'ha plantejat, avançar en reduir la institucionalització dels infants, la necessitat d'avançar en les mesures de protecció més adequades, en polítiques adreçades a garantir l'acolliment familiar. Tots sabem que tenim un sistema de protecció que, com es deia abans, s'ha millorat en molts aspectes, però que encara pateix una excessiva institucionalització dels infants. En aquest sentit, també és una clau, un repte per avançar en els drets dels infants. I en tercer lloc, l'atenció dels adolescents amb problemes de conducta. Hem tingut diverses ocasions de comentar com el sistema de protecció moltes vegades té una rigidesa que no permet atendre adequadament els problemes dels adolescents amb problemes de conducta, perquè ells mateixos en aquell moment vital en què es troben no accepten aquella mesura de protecció i en aquest sentit el sistema hauria de ser flexible perquè són situacions, des de els últims temps, especialment en el síndic, crec que és un dels àmbits de gran vulnerabilitat. Ens arriben casos en els que es planteja aquesta dificultat del sistema protector per atendre aquestes qüestions. Bé, i en tercer lloc, i amb això ja acabaré la meva intervenció, un àmbit més general, que és que les polítiques públiques per avançar en la garantia dels drets de la Convenció haurien de garantir que l'infant o adolescent que té qualsevol circumstància personal de tota mena i per tant no és el prototipus o estàndard d'infant que no té una circumstància personal que el fa d'alguna manera divers, diferent, el que seria la majoria, doncs moltes vegades aquest infant o aquest adolescent no s'integra plenament en els serveis, en els recursos, perquè no estan adaptats aquests recursos i aquests serveis a aquestes necessitats. La primera, però són multiplicitat, jo us posaré alguns exemples i amb això acabaré. La primera ja s'ha referit en Jorge Cardona, als infants amb necessitats especials, trastorns del desenvolupament, retards evolutius, TDAH, etc. En aquests casos nosaltres hem plantejat, evidentment, la necessitat de garantir el dret d'aquests infants a escolaritzar-se en condicions d'igualtat a l'escola ordinària, però realment hi ha moltes i moltes dificultats. L'infant, i abans em deia una frase, no s'ha d'adaptar a aquestes escoles. Les escoles haurien de estar preparades amb personal, amb ràtios adequades, amb suports per poder perquè aquests infants es puguin escolaritzar en condicions d'igualtat. Abans es posava un exemple de què passa quan un director d'un centre o un equip psicopedagog d'una escola proposa una escolarització en una escola d'educació especial. Aquest és un problema. Segurament fins i tot jurídicament no l'hem resolt. Jurídicament no està resolt perquè hi ha algunes decisions judicials que han donat, diguem, entre cometes, la raó a la decisió de l'escola i no el dret del nen a ser escolaritzat en aquella escola. Però què passa quan l'infant o la seva família, davant d'una fracassada escolarització inclusiva, decideix i clama de vegades per anar a una escola d'educació especial? És a dir, el sistema és el que no garanteix aquesta inclusió per les mancances de recursos i per les mancances, de vegades també, de conscienciació, perquè jo no posaria només aquí les administracions, els recursos, que evidentment són claus, sinó també les famílies. Les famílies són també molt importants de la resta d'infants a l'hora de garantir una escolarització inclusiva. Moltes vegades hi ha situacions d'assetjament, hi ha situacions d'exclusió que provenen d'una manca d'acceptació de la pròpia inclusió.
Per tant, també és molt important la conscienciació general. Altres infants o adolescents que poden tenir i on es plantegen aquestes qüestions és en les adolescents que tenen alguna problemes de conducta deguts a ja sigui retards en el desenvolupament, ja sigui per determinades problemàtiques, com són abordades aquestes qüestions des de les escoles o des dels instituts, moltes vegades no des d'una perspectiva terapèutica o d'intervenció, sinó més des de la sanció i des del càstig. Per tant, en aquest sentit, tampoc s'adapta als serveis a aquestes necessitats específiques, o per parlar d'altres àmbits on també es plantegen problemes que, us deia al principi, que els serveis puguin acollir a la diferència, a la diversitat. L'infant d'origen estranger de vegades no s'escolaritza en escoles socialment heterogènies, sinó que de vegades s'escolaritza en escoles on la majoria dels seus companys també són d'origen estranger. Per tant, aquesta també és una raó de l'exclusió. O l'infant, que per ser, també s'ha esmentat abans, per ser estranger és abans estranger que infant i per tant, si ve un menor acompanyat sol, abans se'l considera immigrant i per tant es dubta de la seva documentació i se li apliquen unes proves d'edat que tots sabem que no són fiables, però en canvi, com que és l'únic que tenim, les apliquem i amb això decidim sobre l'edat d'un infant, perquè primer és un immigrant abans que un infant. O també, i ja per acabar, els infants que et poden tenir i que algunes vegades s'ha plantejat algunes situacions de patiment que per la seva orientació sexual no correspon als estàndards de la majoria i poden patir situacions d'exclusió, de bullying, d'incomprensió i poden generar situacions de patiment que l'excloguin d'aquest accés normalitzat als serveis. Per tant, jo el que amb aquesta tan diverses referències i exemples d'infants amb algun element que fan que siguin tan iguals i tan diferents com tots, amb un element de diversitat, crec que les polítiques públiques haurien d'aconseguir que tots els infants poguessin accedir als serveis sense que la seva diversitat acabi convertint-se en situació d'exclusió o de discriminació. Moltes gràcies.